Terrorisme social. Des de ben petit que jo m'estimo Catalunya, el seu mar, la seva gent, la seva terra. La cultura està banyada de respecte i de solidaritat. La bandera està pintada per Sant Jordi el Matadracs. Un país amb grans ferides al llarg de la seva vida, conseqüència de lluitar contra un govern patriarcal, però el seu poble encara lluita dia a dia als carrers. No ens faran enrere, seguirem fins al final. Es un sentimiento, una forma de creer, un derecho básico, las ganas de vencer, un orgullo latente, la magia en el ambiente de vivir en libertad y compartirlo con tu gente. Això no són esports, ni política ni ciència, una lluita interna que es viu en paciència, tradició i cultura, el vent de ponent, revolució social i Catalunya independent. A l'estat ens està robant la identitat cultural, pintant aquest mural, senyera, sardana, gigantes y dragones, el burro catalán y muchos cabezones. Castellers fan castells, a la luna llegaréis, los del pueblo lo sabéis, ¿qué es lo que queréis? Yo quiero libertad para todos los pueblos reprimidos, Palestina, el Tíbet y todos los vencidos. Independencia, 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 independencia.